Estem a l'aire ja? Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts en aquest debat de la Fundació Rafael Campalans, aquest primer debat que volem encetar sobre alguns dels temes més punyents, els temes més calents de la crisi del Covid. La Fundació Rafael Campalans tradicionalment s'ha enfocat molt en l'agenda social, en aquells temes que afecten els col·lectius més vulnerables de la societat. Un dels productes, podríem dir, estrella o centrals de la Fundació Campalans ha estat l'informe social, en el qual analitzàvem les desigualtats en un futur incert i, evidentment, l'educació, els reptes que té l'educació a Catalunya davant de la situació que patim, és un dels temes més punyents i més complexos alhora. És per això que hem volgut convidar a una sèrie de persones expertes en els seus àmbits d'actuació i tenir una visió una mica global des de l'àmbit de l'Estat, del Ministeri, des del món autonòmic, el món local i també de les persones que treballen en col·lectius d'especial vulnerabilitat. Vull agrair molt especialment a les persones que m'acompanyen, en Xavier Martínez Elorrio, assessor en el Ministeri d'Educació i Formació Professional. Bona tarda, Xavier. Què tal? Bona tarda. A l'Ester Niubó, diputada, portaveu del grup socialista al Parlament de Catalunya, a la Comissió d'Educació. Bona tarda, Ester. Bona tarda, Pau. La Marta Cendra, que és secretària d'Educació del PSC de Barcelona, és mestra i, a més, té una especial experiència i sensibilitat en educació especial. Bona tarda. Bona tarda a tothom. I la Teresa Sambola, coordinadora d'Educació, Esports i Joventut a la Diputació de Barcelona. Bona tarda i gràcies. Bona tarda a tots i totes. Doncs molt bé, comencem. Podeu, a mesura que el debat es desenvolupa, podeu enviar els vostres comentaris, les vostres preguntes, que intentarem també incorporar en el debat. És un debat que acabarà uns minuts abans de les 8 de la tarda per sumar-nos en aquest acte de reconeixement que fem totes les tardes, en reconeixement de les persones que cuiden de tots nosaltres. I farem una sèrie de rondes de preguntes que seran no massa llargues perquè sigui un debat dinàmic. I la primera hauria de ser una mica la radiografia ràpida, una mica fixar la posició, on estem, quins són els principals impactes que aquesta situació ha generat en els sistemes educatius. Una mica quina seria la vostra primera valoració. Començaríem pel Xavier, l'Ester, la Teresa i la Marta. Primera ronda per fixar posicions. Bé, doncs, jo remarcaria el fet obvi, que de fet diré coses òbvies que tothom pot compartir. Estem en una situació sense precedents històrics i, evidentment, que les escoles tancades representen una amputació, una mena d'absoluta desorientació en un context de confinament i de pandèmia. Evidentment que el tancament de les escoles el que ha posat en evidència, amb més rellevància que mai, és la duresa de la desigualtat i d'unes desigualtats que, a més, queden privatitzades, queden confinades a casa de cadascú. Unes desigualtats que tindran un cost per recuperar, per tancar aquesta bretxa d'aprenentatge, no només la bretxa digital, sinó una bretxa d'aprenentatge. Per tant, seria el primer punt, les desigualtats. El segon, l'ansietat. Jo crec que s'ha produït inicialment, sobretot, un període d'ansietat, sobretot entre el sector de professorat que, davant la inexistència i impossibilitat de fer classe, de tenir la seva aula, doncs el que va fer és encarregar molts deures, sobrecarregar als nens, a les famílies, l'ansietat també de les pròpies famílies, un fet que alhora ha comportat que les famílies coneguin millor com funcionen i com treballen les escoles dels seus fills. Després, aquesta ansietat s'ha anat, també s'ha de dir, s'ha anat regulant, s'ha anat dosificant. En tercer lloc, la manca de recursos estructurals de lo que seria l'ensenyament online. És a dir, venim d'una dècada de retallades dels governs del PP, ens ha deixat, i dels governs convergents, que ens ha deixat un sistema educatiu infradotat i que només es compensa ara mateix amb el sobreesforç que estan fent, això sí, i ho voldria remarcar, bona part del professorat que s'està desvivint, que veritablement s'està entregant per tal de compensar aquesta absència de vincle. Per tant, desigualtats
l'ansietat que s'ha de reconduir amb certeses, ja sé que és difícil, i la manca d'infraestructura, veritablement l'assignatura pendent de la digitalització i de la competència digital docent i de les escoles i dels equipaments de cara al futur immediat. Gràcies, Xavier. Esther. Bé, bona tarda a tothom i també en primer lloc deixeu-me felicitar la Fundació i el Pau per la iniciativa. Jo crec que és un tema realment candent i dir també que comparteixo tot de cap a peus la reflexió que feia el Xavier. Jo crec que després segurament del sistema públic de salut i les conseqüències econòmiques i socials, però el sistema educatiu és un del sistema públic que més ha notat les conseqüències i els efectes sobretot del confinament arran de la gestió d'aquesta crisi i precisament pel que deia el Xavier, pel tancament de les escoles, per la pèrdua del que era l'element igualador més important que tenim en aquesta societat. I per tant, en aquests moments, aquest impacte que ha tingut, en primer lloc pel professorat, la Marta segurament en parlarà, la gent s'ha hagut d'acostumar, els professionals, a treballar en una situació totalment diferent. Alguns sí que tenien eines i recursos digitals per fer-ho, altres segurament no ho tenien tan treballat. I, a més, sumat a això, que també ho fan com tothom, no estem a casa, alguns tenen família, fills, en fi. L'adaptació de tot això ha sigut molt difícil intentar mantenir la relació que tenien amb l'alumnat amb els recursos propis. En segon lloc, les famílies. Tots fem més o menys el que podem, l'organització s'ha complicat molt més per intentar fer la feina que hem de fer i a sobre intentar fer de mestres, que tampoc ho aconseguim, però com a mínim acompanyar els nostres fills a l'hora de fer aquestes tasques educatives a distància. I és evident que no és el mateix el confinament d'un infant que viu en una casa amb jardí que el que comparteix en un pis, comparteix en diferents famílies. Per tant, les situacions són molt diferents. I en tercer lloc, el tema més important és l'alumnat. L'alumnat, que és l'objecte de tot això, on avui dia no tenim tot l'alumnat que mantingui un vincle amb el sistema educatiu com mantenia abans. Si agafem dades només del Departament d'Educació de Catalunya i, per tant, oficials, tenim 55.000 famílies, que els sindicats diuen que són com a mínim 300.000, que no tenen cap tipus de vinculació amb el seu centre educatiu, amb el seu tutor, precisament perquè no tenen cap dispositiu, no tenen ordinador, no tenen connexió a internet i, per tant, no poden mantenir aquesta relació amb el seu centre. Clar, això, en un moment en què aquest tipus el dret a l'educació s'exerceix de manera telemàtica, si no abordes la bretxa digital no estàs garantint el dret a l'educació de tots els infants escolaritzats o tots els joves. I per tant jo crec que aquest és un tema de primer ordre que s'ha de posar sobre la taula i tot això afegir que les desigualtats efectivament, tant socials com educatives, ja existien i per tant això ja ho teníem de partida, però és que la pèrdua de l'escola, com aquest caràcter igualador, ho ha agreujat molt més i per tant aquestes desigualtats en aquest moment encara es fan molt més evidents i perjudiquen sobretot els infants més vulnerables. Jo crec que com a primera mirada seria això. Perfecte, moltes gràcies, Esther. Teresa, com... Bona tarda. Doncs molt bé, agrair també la invitació en aquesta tertúlia virtual, que és molt agradable compartir i amb tots els que ens estan escoltant ara i ens escoltaran. I seguint el diàleg que comentaven les dues persones que m'han precedit, per mi penso que ha estat una reacció que ningú sistema educatiu o un impacte d'un sistema educatiu que ningú podia tenir ni calculat ni previst. I, per tant, aquesta imprevisió i aquesta immediatesa ha fet que ens quedéssim amb el bo i el dolent que teníem del sistema. És a dir, ha estat un gran huracà, és un gran huracà, i en funció de com està passant aquest huracà és quan aquelles cases de l'estat de Florida reaccionen d'una manera i estan fermes i aquelles cases d'Haití o de la República Dominicana tambalegen o els hi volen les cobertes. Per tant, aquest huracà ha fet aflorar el bo, els punts forts del sistema i els punts febles del sistema. Quins són per mi els punts forts o han estat o són en aquest moment els punts forts del sistema? Sobretot la capacitat d'adaptació del nostre alumnat, de les famílies i dels docents. I com a punt fort també la ingent capacitat de crear i de generar recursos, iniciatives per part de tothom per compartir de manera online
i de fer d'una situació molt precària quasi virtut, no? Això en quant als aspectes positius, però evidentment que com a sistema afloren aquelles mancances que comentava el company Cerlorio, de les retallades que hi ha hagut, d'un col·lectiu molt vulnerable en el que el sistema no és capaç d'arribar amb noms i cognoms. La gran problemàtica que hi ha hagut per arribar amb les targetes Moneder per aconseguir un import per compensar aquestes beques que no han pogut tenir, o els dispositius, els ordinadors o les tablets. I després, evidentment, aflora que manca un sistema potent d'informació, un sistema potent de capacitat de resposta, un sistema potent també amb el que és la governança, que després en parlarem, perquè una governança que s'exerceix de manera jeràrquica, sense una dinàmica de participació i de col·laboració entre administracions, doncs també provoquen certs desajustos i febleses al propi sistema. I per posar una metàfora una mica diusa, que per mi en aquests dies, en aquestes setmanes, el rol dels ajuntaments per part de la comunitat autònoma ha estat que fessin de bomber del sistema educatiu. I penso que les administracions locals no han de fer de bombers del sistema educatiu. Moltes gràcies. Marta, bona tarda. Bona tarda. Gràcies a la Fundació. A veure, per un costat, l'impacte sobre l'alumnat, per suposat, i no tothom igual. O sigui, l'alumnat sí, però sobretot ha sigut devastador per a aquelles famílies i aquell alumnat sense recursos. I sobretot per l'alumnat específic. Vull dir, això ha sigut devastador. Pel professorat, oh i tant, el professorat se suposa que sap ensenyar i tant, però els professors són persones que tenen famílies també, no? M'ho deia una companya, no? Que deia, tinc un alumne de batxillerat que el seu pare i la seva mare són sanitaris i com que estan treballant, ella es fa càrrec dels seus 2 germans petits i ha d'estudiar. I esclar, doncs és molt difícil que aquest alumne i el professorat que ha d'ensenyar aquest alumnat no estigui estressat. Problemes de conciliació familiar, problemes tècnics, metodològics, problemes logístics, tot tipus de problemes com a mestre. Penso que val la pena assenyalar l'esforç. També és veritat que no tothom l'ha patit igual. Hi ha gent que s'ha proposat, hi ha professorat que vol que el seu alumnat compleixi horaris i potser no és el cas. Jo penso que hi ha alumnat que pot estar un temps sense aprendre coses, perquè s'aprèn de molts altres llocs, però n'hi ha d'altres que necessiten més suport i és aquí on hem d'anar. He vist una creativitat increïble amb el professorat d'educació especial, filmant vídeos de fisioteràpia pel seu alumnat, filmant vídeos de l'hora dels àpats amb aquest alumnat tan difícil que li costa menjar per una mica ajudar a la família amb aquests recursos, amb aquests tutorials quasi un a un. Vull dir, s'han vist coses increïbles. Tardança en recollir recursos, per suposat. Tot no acaba amb recursos informàtics. A mi m'ha faltat veure que la televisió ha de ser un bon recurs. M'ha faltat veure que hi ha dossiers que es poden entregar a l'alumnat, que s'han fet en alguns llocs, en alguns petits pobles, però potser s'hagués pogut fer millor. O sigui, et porto menjar i et porto el dossier i l'endemà me l'emporto. Vull dir, he vist que potser el professorat també ha de buscar més recursos per treballar la resiliència i com un veritable currículum emocional, que és el que jo crec que aquests dies fa falta, i deixar de costat altres coses. I potser també fan falta mesures de suport, una mica com a Itàlia. A Itàlia algun professor em deia, mira, hi ha el kit del professor. O sigui, m'ha faltat que el departament digués, doncs mira, el kit del professor és l'ordinador, la connectivitat, la impressora i el programa i la formació. Vull dir, potser també es tracta d'això, perquè el professorat no tothom és igual. I ho deixo aquí. Molt bé, moltes gràcies, Marta. Han sortit moltes coses. Hem fet una primera ronda, el tema és molt ample i molt complex. I, de fet, hem parlat d'aquest impacte en aquestes setmanes que hem viscut la crisi sanitària.
però els sistemes educatius ja venien molt tensionats per una sèrie de problemes, de vells problemes, i s'afegeixen els nous problemes. D'alguna forma, m'agradaria que compartíssiu amb tots nosaltres una mica més enllà d'aquest impacte. Si haguéssim de fer una mica una radiografia de l'agenda que cal afrontar en el sistema educatiu, quina seria aquesta agenda, si la poguéssim estructurar mínimament? Quina seria, d'alguna forma, la fulla de ruta que hauríem de començar a identificar? Després ja parlarem una mica de què ve primer i què després, però una mica quins són aquests vells i nous problemes que ara tenim damunt la taula. Xavier? Micro, Xavier, el micro. Perdó, ja, és que l'he apagat. Deia un pla de reforç de l'equitat educativa. És a dir, l'equitat educativa ha de ser l'objectiu central del sistema educatiu en una societat que ja acumula molta i genera molta desigualtat, que encara ara la multiplica amb la crisi o amb la postcrisi de la pandèmia, i un tema, el de l'equitat educativa, que no és ni està encara suficientment recolzat en l'agenda com a prioritat màxima del sistema. Per altra banda, clar, per arribar a l'equitat s'han d'articular múltiples estratègies, però que alhora vagin en una direcció de canvi, de transformació del model educatiu. És a dir, tenim un model educatiu que encara és deutor del passat, d'una època predigital, amb un currículum excessivament enciclopèdic que no s'ajusta, no connecta ni amb el món contemporani, ni amb les noves generacions d'adolescents, ni és un model educatiu que estigui pensat per les necessitats d'una ciutadania de l'any 2030. Per tant, ara mateix, diguem-ne, pensant en positiu, com sempre fan especialment els asiàtics, les crisis han de ser una bona oportunitat per canviar. Per tant, jo crec que és un bon moment per iniciar una nova etapa, una nova agenda potent d'inversió, màxima inversió en polítiques de coneixement, educació, universitats, evidentment, l'I+D, ciència, cultura, etc., i que alhora s'acompanyi d'un decidit canvi de model, perquè jo crec que està demandat per les famílies, per l'alumnat i també per bona part del professorat. El que passa és que, després ho parlarem, jo crec que aquesta demanda de canvi, de transformació del model educatiu també està molt dispersa a nivell de l'Estat, va per regions, va per territoris. No tots han tingut o tenen, diguem-ne, la llibertat d'innovar que sí que s'ha tingut aquí a Catalunya i que l'hem de potenciar encara molt més a partir d'ara. Moltes gràcies, Xavier. Esther, tu que has estat d'alguna forma posant des de fa ja uns anys l'accent en aquests vells problemes, i ara els hem de gestionar amb les urgències del moment. Quina seria la teva radiografia una mica de tots aquests reptes que tenim damunt la taula? Sí, realment és el que tu deies. Si no hagués passat això, aquest mateix discurs l'haguéssim pogut fer fa segurament un mes. I és que som de les regions europees, Catalunya estic parlant ara, amb més segregació educativa, i això ja no és només la segregació entre centres, tant és que siguin públics com concertats, podem trobar segregacions diferents en diferents xarxes, però és que, a més, aquest tema, diguem que ens està cada cop més també en l'àmbit no lectiu, no només el que passa a l'escola, sinó el que passa a les extraescolars, qui té una jornada educativa rica, amb un centre socialment equilibrat, però després fa piano, hípica, no sé què, tot això, per aquí també hi ha un engrandiment molt important de la bretxa. La qüestió és que som de les regions amb més segregació, que a més tenim un 28% d'infants, ara parlo de Catalunya, en una situació de pobresa, i això, quan parlem de famílies d'origen immigrant, gairebé és una de cada dos, i això és un tema molt rellevant, i el Xavier segurament que té les dades més fresques, però quan parlem de famílies monomarentals això també s'incrementa molt, i a tot això se li suma que tenim un sistema educatiu públic infrafinançat.
La pròpia llei d'educació de Catalunya deia que en aquest any podíem tenir una inversió del 6%, hauríem de tenir una inversió del 6% en educació i no estem ni tan sols al 2,5% amb els pressupostos que acaben d'aprovar al Parlament de Catalunya fa molts pocs dies. I, per tant, la situació és la que és. Les retallades de partir de 2012 no s'han revertit. Tenim moltíssimes retallades que han impactat directament sobre els docents i sobre la qualitat de l'atenció educativa que estan allà. I, per tant, sumem-li a tot això hi ha algun comentari més que faré, doncs l'actual crisi, l'actual emergència. Què més tenim? Tenim, per exemple, l'etapa educativa 0-3. És una etapa educativa fonamental que tots els sociòlegs, tots els experts et diuen que repercuteix precisament en la disminució de desigualtats en un futur, en un futur proper. Tots els experts apunten que la principal mesura de foment de l'equitat en aquest pla que comentava el Xavier, que jo subscriuria demà, és precisament el 0-3. Doncs tenim aquí que el 0-3 des de fa molts anys, des de 2012, la Generalitat aporta 0 euros quan és una competència exclusiva de la Generalitat. És cert que en aquest últim pressupost sí que s'ha aprovat una partida i es recupera una part d'aquest finançament, però és que, clar, imagineu-vos, si amb la que ens estava caient el 0,3 era tan important, imagineu-vos com quedarem ara, no? Quan moltes famílies segurament un dels dos cònjuges perdran la feina, potser es plantejaran tenir la criatura a casa i, per tant, novament els més vulnerables seran els que quedaran privats d'aquest accés a una etapa fonamental. Per no parlar precisament de l'escola inclusiva, la Marta segurament ho farà més endavant. Igualment, no tenim l'atenció que tocaria, l'atenció adequada a l'alumnat amb necessitats educatives específiques. Falten molts professionals, les ràtios no permeten fer, és a dir, per molt que els mestres fan la millor, els més esforços i aquest sistema s'aguanta gràcies a l'esforç que han fet els docents, no hi ha l'atenció que correspondria. Faltarien molts més professionals i, de fet, si un mira la diferència 2010-2020, tenim que mentre hi ha hagut un increment molt important de diagnòstics i, per tant, d'alumnat que té necessitats educatives específiques, els professionals com a mínim s'han mantingut. I, per tant, això és una retallada també encoberta que acaba afectant a la qualitat de l'atenció educativa. Per tant, jo crec que podríem seguir, però bàsicament és que el sistema, el seu infrafinançament i la seva infradotació no permet aguantar i mantenir aquest impuls d'aquest programa d'equitat que al final acaba recaient sobre els docents amb l'esforç terrible que ja està suposant ara. Moltes gràcies, Esther. Teresa. Molt bé, doncs seguint les paraules de l'Esther, jo diria que cal ser molt més actius i sobretot molt més proactius. És a dir, hem passat un temps de quedar-nos amb el discurs de la manca de pressupost, de les retallades, del fet de no tenir suficients recursos, amb un discurs segurament de moltes bondats i de moltes bones voluntats, però no hi ha hagut acció, no hi ha hagut execució, pròpiament dita. I, per tant, va generant aquesta bola ingent de retard, de temes pendents, que després comentarem, i que, per tant, jo penso que la primera premura que hem de tenir clares és que no podem continuar veient el sistema o treballant amb el sistema educatiu amb la mentalitat del dia 13 de març. Necessitem una sacsejada i fora bo que aquesta emergència provoqui aquesta sacsejada dels dirigents, del propi sistema, del propi professional que el conformen per poder avançar. I aquest avançament és el que deia el company, que requereix de canvis de models. I jo els he intentat resumir amb un canvi de model de gestió del sistema, amb un canvi de model relacional del propi sistema, envers l'administració, però també envers els propis docents i els propis alumnes, i un model de governança que després en parlarem totalment diferent, perquè en el seu moment vam defensar molt l'autonomia de les direccions, l'avaluació, les bondats de moltes iniciatives que dèiem, sobretot aquí a Catalunya, que sempre hem estat molt capdavanters i històricament ho hem estat en temes educatius, però ens hem quedat en el nivell del discurs. Per això jo diria que hem de ser molt més proactius i hem de focalitzar en aquest canvi de model aquests 3 nivells que comentava, que després podem concretar millor. Moltes gràcies, Teresa. Marta. El micro, Marta, sisplau. Sí, molt bé. A veure,
Jo en marcaré dos. L'agenda, ho heu dit algú, no? El pacte de segregació. Molt bé, aquest pacte, o sigui, tan important que havia de portar unes mesures tan important, ara s'ha quedat no curt, és curtíssim. És que era allò com vull fer-ho, no sé com fer-ho, a veure entre quants com ho fem. La realitat és que, francament, no, deixa molt que desitjar, no? Per exemple, a les escoles petites i a l'Escola d'Educació Especial en concret han arribat criatures fruit d'aquest pacte, no? Sense cap suport econòmic per part del Departament d'Ensenyament, sobretot pel que fa a l'escola concertada i petita, no? Que té unes limitacions increïbles, no? Amb el seu pressupost, no? Es va deixar fora algun col·lectiu important d'aquest pacte. Doncs reclamo que en l'agenda potser s'ha de tenir més consciència de tota la gent que s'hi pot afegir i de les famílies. Hi ha famílies que han fet una aposta increïble, a Barcelona ho hem vist, en alguns districtes, per portar les seves criatures en aquelles escoles que estaven estigmatitzades i portar-les en bloc perquè poguessin sortir i donar suport per reconvertir aquesta diversitat d'alumnat. Vull dir que si es vol fer un bon pacte es pot fer. I després jo vull parlar de l'escola concertada. Jo treballo en una cooperativa d'ensenyament, és concertada, i em sembla que ha d'haver-hi canvis significatius. O sigui, no poden haver-hi escoles concertades amb aquests desequilibris econòmics. O sigui, no totes les concertades són iguals. Això ha de ser un plantejament absolutament nou. Tampoc podem seguir jugant amb aquella idea de a veure si han de ser gratuïtes però no les subvenciono o no els hi dono prou diners perquè ho puguin ser. Per tant, això és una trampa amb la que hi cau tothom, no? I després, alerta. Jo tinc l'alerta de que si comencen a haver-hi famílies que no poden pagar l'escola concertada, farà fallida l'escola concertada alguna i la viabilitat és un dubte, no? I si això passa, si hi ha aquesta fallida d'alguna escola, això tindrà una incidència molt important en la demanda i la redistribució de les places. Per tant, jo volia marcar aquests dos, aquest pacte de segregació que ha deixat gent fora i a l'escola concertada. De fet, tenim un risc amb les escoles d'infantil 0-3, que la major part d'elles són privades i que ara mateix ho estan passant molt malament, perquè algunes poden tancar i això, evidentment, que després representarà un cost públic per tal d'assumir o de cobrir, donar cobertura a aquestes places. A veure, jo diria que no ho sé, jo segons com a vegades soc optimista, a vegades ho soc menys, la veritat, perquè especialment pensant en el conjunt de la societat, com a sociòleg, doncs suposo que puc dir alguna coseta. Però, a veure, aquesta crisi és veritat, com deia Teresa, ha de ser la gran oportunitat per arribar a consensos de canvi, de transformació, que ja no poden, jo crec que ja hem acumulat, tothom ho sap, hem acumulat molts anys de retòrica, molts. Aquí a Catalunya especialment sabem molt bé fer informes, fer grans pactes, fer grans declaracions. Ho fem molt bé, estèticament i tot queda molt bé. Ara bé, s'ha d'acompanyar amb inversió, inversió extraordinària, inversió que és inversió productiva, perquè estem parlant del primer pedestal de l'economia del coneixement. Si us en recordeu, de l'economia del coneixement, que ja no es parla. Ara mateix estem lliurant una autèntica batalla contra un bitxo, contra un virus, contra la pròpia natura, i l'única salvació que tindrem és gràcies al coneixement acumulat en cooperació d'equips transnacionals que estan treballant quasi 24 hores per trobar la vacuna. Per tant, sortirem d'aquí gràcies al coneixement, però en canvi com a societat jo no acabo de veure que la societat en el seu conjunt estigui valorant prou el paper del sistema educatiu, estigui valorant prou el paper de les polítiques educatives i que reclamin fins i tot als actors, als agents educatius que vagin més enllà de la retòrica, que reclamin als sindicats, per exemple, que puguin implicar-se més, per exemple, amb la transformació del model educatiu, que això implica contraparts
d'un equilibri que s'ha de redefinir també, d'acord? Això implica, evidentment, un diàleg i una negociació amb el sistema de la concertada, però tot implica injectar molts més milions al sistema de beques. Invertim 1/3 de la mitjana europea en beques. Per tant, ens hem mal acostumat, especialment a Catalunya, també al conjunt d'Espanya, però sobretot a Catalunya i també a Madrid, a tenir un sistema educatiu infrafinançat. De tal manera que, especialment les classes mitjanes, han col·locat els seus fills a la xarxa concertada i van pagant la quota i ja s'ha desfet, diguem-ne, el contracte social i el contracte educatiu que hauria de pivotar sobre un autèntic model fort, un model d'escola pública ben dotada i ben finançada. Jo per això dic que no sé si tindrem l'oportunitat de reconstruir aquest contracte a la sortida de la crisi, si la sortida, espero que sí, vingui acompanyada d'una mena de plan Marshall i que entre tots puguem arribar a consensos en una governança multinivell, després podem parlar, però especialment aquí a Catalunya ens toca ja menys retòrica, menys govern dels millors, que no sé on ha quedat allò, i sobretot una inversió decidida en lluita per l'equitat, contra la segregació, per les beques, per la formació professional, pel 0-3, per l'educació especial, per la inclusiva, pel nou currículum, per la digitalització, etc. Són molts deures pendents i la pròpia societat hauria de desprivatitzar-se més. D'acord? És a dir, construir un sentit més fort d'allò que és públic, perquè realment sortirem d'aquesta crisi gràcies als recursos públics, d'una sanitat pública, d'un estat, d'uns pressupostos i de laboratoris que estan treballant ara mateix per trobar l'ansiada vacuna. Moltes gràcies, Xavier. Obro a qui vulgui reaccionar abans d'avançar, sisplau. A qui vulgui intervenir, Esther. Sí, jo crec que totalment d'acord amb el que comentava el Xavier. Jo crec que en un país, Catalunya, que estem tan acostumats en els últims anys a sentir parlar d'estructures d'estat i tal, doncs, escolta, l'educació hauria de ser una veritable estructura d'estat. Aquesta sí, no? I el que deia el Xavier, tota la inversió necessària per garantir un sistema robust, fort, educació, estructura d'estat. I en aquests moments, al marge del que passi en el post, jo crec que fins i tot en el pla de recuperació, amb el nom que li volem donar de rescat, de recuperació, l'educació hauria de ser un pilar fonamental, perquè és un pilar fonamental d'aquesta recuperació també. I té molt a veure amb com afrontem els reptes educatius de futur. Ja no només les desigualtats i com anem a compensar aquestes desigualtats tan agreujades en aquests moments i que en el curt termini, o sigui, a mi el que se m'acut és a curt termini anem a garantir el dret d'accés a l'educació de tothom, cosa que avui dia no està garantit. Això és molt fort. No pots tenir tants nens i nenes com avui dia desvinculats totalment del seu sistema educatiu, del seu tutor, de la seva escola. Això, a curt termini, hauria de ser demà tot solucionat. Aquí no és que vulguem aprofitar, però és que, clar, tenim comunitats com la Comunitat Valenciana o Aragó que fa setmanes que sabem que els hi va arribar un paquet a casa seva amb aquest alumnat i que com a mínim ha recuperat aquest vincle. I és cert que no és l'únic, és a dir, és imprescindible però no és suficient. No és el mateix que t'arribi a l'ordinador amb la targeta de dades, però després potser pots tenir una família que no coneix l'idioma, que no té habilitats tecnològiques i, per tant, no és la solució total, però com a mínim ajuda molt. Aquest és el curt termini, però després tenim el mig i el mig termini. Si anem a l'estiu, veurem quin estiu ens podem plantejar a nivell de lleure educatiu, perquè segurament que més que mai cal reforçar aquests casals a Catalunya o modalitats de lleure diferents. No és el mateix, ja no estic parlant de reforçament curricular necessàriament, però anem a resocialitzar-nos, anem a buscar un contacte amb la natura, amb l'esport, veurem de quina manera es pot fer, però això més que mai caldria també reforçar-ho perquè forma part també d'intentar compensar aquestes desigualtats. I de cara al proper curs, és que hem fet molta bateria de propostes, però és que és imprescindible. És a dir, el govern d'Entesa, el 2010, no teníem un programa que es deia 1x1, pel qual cada alumne tenia dret a un ordinador amb connexió. Doncs això, més que mai, és que tant de bo ens equivoquem, però és possible. No és descartable que en el proper curs puguem tornar a tenir episodis de confinament, que no ens tornem a trobar en la situació en què estem ara, que portem mes i mig i vés a saber quan arribaran aquests ordinadors, si és que arriben a tothom, si no arribaran un cop el tercer trimestre s'haurà acabat, perquè a dia d'avui ningú sap la data. Aquesta és la primera. Després tenim la famosa sisena hora. Des de les retallades de la senyora Rigau tenim la sisena hora només als centres concertats. Això no ajuda, no contribueix precisament a equiparar la xarxa. Diem sisena hora, escolta, cada centre decidirà si vol fer reforçament
reforçament d'un idioma, com si vol fer música, com si vol donar mate. És a dir, una mica deixem-ho als experts. I després tenim el tema de les ràtios, i més avui dia. És a dir, veurem en quines condicions s'ha de fer el retorn, però és molt probable que les ràtios hagin de ser bastant inferiors al que tenim. Que això segur que per millorar l'atenció educativa ja aniria bé, però és que ara fins i tot serà un tema segurament de salut pública. Doncs no tanquem més línies, no tanquem més grups, anem precisament a reforçar, posar més professionals al sistema que ens ajudin a fer tot això. I insistirem al 0-3, però és cert, el Xavier també ho deia, ja no és només que moltes llars d'infants privades hagin de tancar i, per tant, això acabarà revertint, a parlar d'un tema econòmic i veurem de quina manera es podria compensar això, hi haurà molta més demanda segurament de places públiques. Ara mateix el sistema i el pressupost, tal com el tenim, no permet donar cabuda. Ja per no parlar del pacte contra la segregació que deia la Marta. Si en un moment és especialment necessari dotar aquest pacte contra la segregació és avui dia i no hi ha ni un euro en l'actual pressupost. Jo crec que reptes en tenim per donar i vendre, però com a mínim s'hauria de fixar en el curt i en el mig unes coses que siguin imprescindibles. Sí, incorporo la reflexió que vosaltres fèieu. Jo penso que hem de treballar en una línia en paral·lel totes aquestes vessants que dèiem, perquè si parlem del curt termini, per mi el curt termini és de maig a setembre i què passa durant l'estiu i quines són les mesures i quins són els requisits que les autoritats sanitàries, que el govern autonòmic ens dona, perquè s'estan creant moltes expectatives però no es posa sobre la taula quins són els condicionaments sanitaris i això pot crear frustració i inclús pot crear informació contradictòria. Per tant, aquest curt termini ja és la primera prova, la primera avaluació, el primer examen, per dir-ho d'alguna manera, dels governants. Digue'm com es resol aquest curt termini, ves proveint de recursos i de necessitat al mig termini i pensa en aquesta globalitat del sistema. I llavors, si el curs és ara i tens en compte que hi ha molta feina a fer, a pactar, a informar i sobretot a compartir i a consensuar, al mig termini tenim moltes dimensions a treballar, des de l'envelliment del parc d'equipaments escolars que ni tan sols compleixen les mesures sanitàries que ara ens demanaria i que els nens han estat fent a casa de rentar-se les mans cada vegada que els pares els hi deien, o la dimensió tecnològica dels equipaments. Evidentment, aquesta dimensió social que comentàvem de la segregació, de la igualtat d'oportunitats, de les atencions d'aquells col·lectius més febles com són el 0-3 o com són els joves que van abandonant el sistema. Després, aquesta altra dimensió que jo comentava de pactes amb administracions i, per tant, de seure veritablement amb una voluntat de col·laborar, de corresponsabilització, que també el sabem explicar molt bé, però després ens costa executar per part de tothom. I després, una altra reflexió que jo volia abordar amb aquest immediat termini, curt termini i termini del sistema, que ha de ser aquest canvi de models amb aquestes dimensions diferents. I, per tant, jo us demanaria o intentaria visualitzar que aquest camí que tenim, aquesta carretera nacional, la transformem en una bona autopista de 4 a 5 carrils, on tots aquests diferents terminis vagin alhora i, per tant, es puguin avançar amb totes aquestes incerteses, però també amb el coneixement que hi ha un altre carril que està treballant i que està proveint d'una realitat molt immediata. I amb això, la meva altra reflexió, que ens ho ha fet veure els docents aquests dies i les famílies i els alumnes, és que l'adquisició dels aprenentatges ja passa per uns altres espais i per uns altres models i per uns altres mètodes. Ja no parlem només de les hores lectives pròpiament dites. Per tant, aquesta visió que des del món local sempre hem defensat de la ciutat educadora, de que tot educa en el temps i en l'espai i que la plaça educa, que l'entitat educa, que l'estiu educa i que els agents socials al voltant d'una escola poden ampliar els recursos de la pròpia escola i poden nodrir-se i enriquir-se mútuament, jo penso que també ho poso sobre la taula, perquè si no es veuen com a segones divisions o terceres divisions i jo penso que els aprenentatges ja han passat
del que comentava el Xavier, d'aquell currículum estructural, d'aquells temes i d'aquells espais-temps molt especificats. Per tant, l'espai relacional, inclús l'espai interrelacional del propi sistema, requereix de tenir-lo en compte. Per tant, jo encoratjaria una mica a tothom a anar obrint aquests carrils d'aquesta autopista perquè aquests propers mesos fossin la primera avaluació del sistema i, per tant, del propi govern en quan pugui garantir un estiu amb condicions, amb seguretat i amb tots els requisits que requereixin, amb un bon pacte amb les administracions locals i amb una responsabilitat realment efectiva i després que sobretot, perquè comentava el Xavier el tema de l'angoixa, jo penso que les famílies estan insegures. Com tornem amb un sistema amb aquesta inseguretat, amb un element sanitari tan desconegut i amb tantes incògnites que segurament ens provocaran, com deies, Esther, uns possibles petits confinaments, al novembre o quan siguin, ens ho han de dir els sanitaris, no ho sabem nosaltres, però hem de preveure tot això i, per tant, hem de tenir la solució ara. Per tant, la mà estesa a la col·laboració i a treballar entre tots perquè el sistema sol, com a administració pública, no se'n surt. És el que comentava la Marta. Necessitem de tots i cada un dels proveïdors del sistema. Necessitem de l'escola concertada, necessitem de l'entitat del barri, necessitem de tots els docents. I a partir d'aquí, jo el que sí penso que hem de conèixer i que hem de treballar conjuntament quines són les mesures de recursos humans que calen, de més equips psicopedagògics, de formació del professorat en aquests moments, de la capacitat de substitució dels propis docents si ara ve un possible rebrot o ve a l'hivern. Quins són aquests espais físics que s'han d'adequar i com els tenim en aquests moments. Realment falta una bona inversió, no només de manteniment, sinó de construcció i de rehabilitació dels nostres centres educatius. Penso que s'han de fer campanyes informatives, formatives, que ens hem d'adreçar a les famílies i a tota aquella gent que, inclús en aquests moments, té vergonya de dir que no té un ordinador a casa i no sabem molta informació perquè les famílies no han dit als directors que li falta un ordinador, que no tenen cap tablet o que el tenen però no saben com engegar-lo o que se'ls ha penjat i no saben com resoldre un problema tecnològic. Per tant, recursos humans i sobretot equips d'especialistes en l'àmbit de la psicologia, de l'atenció emocional, del dol inclús que hem de treballar a les escoles, tota aquesta dimensió física dels equipaments, la dimensió formativa, no només dels mestres sinó també de les famílies i dels alumnes, moltes més campanyes informatives i formatives, nous protocols de treball amb aquestes mesures i requisits sanitaris i fer front amb la màxima seguretat i amb la màxima col·laboració de tots els agents amb aquesta dimensió que dèiem, de la globalitat de la societat en tots els temps i tots els espais educatius. Gràcies, Teresa. Intentem fer intervencions un pèl més curts i així més dinàmics. Jo la faré curta. A veure, a curt termini, a mi m'agradaria que algú decideixi, dictamini, que escolti els col·lectius, però que s'enviïn resolucions, que algú ens digui normes, coses. Això d'entrada. Després, casals. Jo penso que veritables escoles d'estiu, juliol i agost. No només per l'alumnat, sobretot pel d'educació especial, ja ni us ho explico, però també per les seves famílies. Penseu que les famílies de l'alumnat d'educació especial, les famílies estan exhaustes. És que ja no poden més. Vull dir, si ara se'ls diu que les escoles comencen al setembre, és que serà terrorífic, no? Per tant, hem d'obrir biblioteques, potser, perquè les escoles són molt petites i les mesures de seguretat no les podran tenir. Com ho farem? Amb escoles més grans? Una espècie d'estiu compensatori amb voluntaris de les universitats perquè vagin a les cases de l'alumnat que té més necessitats i puguin donar classes? Mig termini, s'ha dit, recuperar la sisena hora, pot ser, decidir 2 docents per aula en aquelles escoles amb més dificultat, per què no?
Contractar professionals, ho deia la Teresa, diferents, per exemple, tècnics d'integració social, persones expertes en mediació, en psicologia, perquè necessitarem moltes d'aquestes coses, no? Extraescolars a l'abast de tothom, menjadors, gratuïtat i una oportunitat, i aquesta és per l'escola especial. L'escola especial serà horrorós perquè, ja dic, són molt petites. No podrem complir les normes d'higiene. Per tant, què haurem de fer? Uns alumnes al matí, uns a la tarda, uns dies alterns? Haurem d'habilitar què? No sabem, no? Però sí que hi ha una oportunitat, que és el decret d'escola inclusiva. Actualment hi ha tota una bateria d'escoles d'educació especial. Penseu que públiques n'hi ha 50 a Catalunya i 55 concertades, vol dir que és una bateria de recursos que poden ajudar a l'escola ordinària, no només a l'alumnat d'educació especial, sinó a tot el sistema. Per tant, potser és l'oportunitat d'accelerar aquest decret, és l'oportunitat de dir deixem la meitat de l'alumnat a l'escola especial perquè no hi podran anar més dels que hi ha, i l'altra amb els seus educadors, els seus mestres, a l'escola ordinària donar suport. Potser és una oportunitat. Moltes gràcies. Recapitulem una mica. Han sortit moltes coses. Canvi de model, la vulnerabilitat, la pobresa, l'infrafinançament, els desequilibris, el pacte de segregació, la necessitat de consensos, la inseguretat que genera les famílies, la bretxa digital, etc. Us trasllado un parell de comentaris abans de fer una altra pregunta que al xat ens van dient. Aquesta crisi és de les pitjors crisis econòmiques dels últims 100 anys. Com podem fer front a tots aquests reptes amb una situació econòmica molt delicada, com les administracions i les diferents administracions fan front a una situació pressupostària delicada a tots aquests grans reptes. Igualment, ha sortit en algun moment la bretxa digital i ens pregunten quines solucions podem proposar concrets, perquè algunes han sortit ja, de nens i famílies que amb pocs recursos, sobretot els col·lectius més vulnerables, no quedin despenjats del sistema educatiu. Però aquestes són preguntes que ens traslladen amics i amigues des del xat. La Marta l'ha introduït ja d'alguna forma al curt i al mig termini, era la següent pregunta que ja heu fet molt bé d'introduir-ho. Tenim recursos limitats, 100 fronts que atendre alhora. Aquells que tenen la responsabilitat de govern, tant de l'Estat com del sistema o a nivell autonòmic, per on comencem? Si haguéssim de fer d'alguna forma una certa jerarquia, perquè tot no ho podem atacar alhora, des de temes puntuals o, com deia la Marta, què passa si l'escola concertada també col·lapsa, és a dir, el sistema públic està en disposició d'absorbir-ho. Quina és l'agenda, diguem-ne, jeràrquica, si podem dir d'aquesta forma, per on comencem? Tot és necessari i pràcticament tot és urgent, però quina seria la jerarquia de les decisions que s'haurien d'anar prenent amb aquesta visió una mica de curt i mig termini? Jo? Sí, endavant. Bé, nosaltres, a nivell de Ministeri, estem elaborant un pla de xoc amb finançament extraordinari per les comunitats autònomes i pels centres educatius. I aquest pla de xoc té diversos components. Un és justament la dotació tecnològica dels centres i, per tant, un pla de digitalització que començarà ara el proper curs i que continuarà, perquè això, diguem-ne, ja estava en la nevera de projectes. Pensem que el Partit Popular des del 2011 pràcticament no va fer absolutament res en inversió en digitalització. És a dir, que també la ciutadania ha de ser molt conscient de les conseqüències de les polítiques. Allò que no s'ha fet ara s'està acumulant com una autèntica rèmora. Per tant, un pla de digitalització per tal de tancar o compensar la bretxa digital amb recursos que arribaran a les comunitats autònomes, un pla també d'intervenció de l'estiu educatiu, tant pel programa Beca com per un programa propi de reforç educatiu a l'estiu,
adreçat als centres, i després tota una bateria d'inversió per l'entrada del nou curs. Esperem que sigui una entrada normalitzada. També, evidentment, s'estan fent plans de contingència. Això serà sempre condicionat pel moment epidemiològic, però, evidentment, que els centres necessiten desdoblar, necessiten mantenir la distància física, necessiten més professorat i alhora també, el que deia al principi, és una gran oportunitat per introduir, per exemple, plantejaments globalitzadors a nivell curricular. És a dir, per treballar d'una altra manera, per organitzar el treball docent d'una altra manera. Això, evidentment, representa costos? Sí. Hem de desdoblar tota la plantilla? Això és inviable. Per tant, hi haurà recursos per donar suport als centres per qüestions de reorganització interna, desdoblaments, etc., però també amb plans estratègics de millora de centre que impliquin també un canvi metodològic. I, evidentment, un PROA, és a dir, un pla de suport a l'alumnat en situació més desfavorable, com l'últim PROA que es va llançar des del govern socialista, d'en Zapatero, i que després el PP va deixar la mínima expressió. Doncs bé, jo no puc dir la quantitat, però estem barrejant una quantitat considerable de recursos extraordinaris per tal de poder amortiguar o mitigar l'impacte advers d'aquesta crisi, d'aquesta pandèmia. I, evidentment, alhora, en paral·lel, continuem amb la política, diguem-ne, normal o quotidiana, que implica, per exemple, una nova llei educativa que acabi amb la LOMCE. Ja es va acabar amb el decret de racionalització de plantilles del ministre Wert. El que passa que és cert que moltes comunitats autònomes no l'han acabat d'aplicar per falta de recursos. Aquí a Catalunya els pressupostos no sé si estan prioritzant, crec que no, suficientment la política educativa, però evidentment que si especialment aconseguim des de Brussel·les fons extraordinaris tipus Plan Marshall o Pla de Reconstrucció, etc., que, tal com diu la clàusula de l'austeritat, sempre i quan hi hagi una catàstrofe o una situació excepcional, ens podrem saltar la norma de l'austeritat. Doncs aquesta és la gran ocasió perquè Europa demostri la seva solidaritat, perquè això no és un problema només dels països del sud, sinó del conjunt d'Europa i alhora és un problema global. Per tant, esperem que hi hagi una gran reconstrucció amb fons extraordinaris i que aquest cop, evidentment, s'avaluïn l'impacte d'aquestes inversions i atinem bé allà on invertim i, evidentment, les comunitats autònomes, doncs queda clar, i acabo, que no és el mateix, ja ho heu dit, Comunitat Valenciana o Aragó, sigui en educació o en sanitat, que Catalunya, per exemple. Són dos models totalment diferents. Després ja parlarem del model de Madrid, si voleu, però evidentment que hi ha un model socialista que aposta clarament per la igualtat d'oportunitats i pel reforç de l'estat del benestar i dels serveis públics. Gràcies, Xavier. Esther, com ho fem, això? Molt breu, perquè una mica ja ho havia dit en la intervenció anterior i seria també repetir el que deia el Xavi, però jo crec que ara mateix el que toca és aquest pla de recuperació i, per tant, aquí també s'ha de posar s'ha de refer el pressupost, refer en el cas que el tinguis fet, en el cas de la Generalitat de Catalunya, aquest pressupost que s'ha aprovat és insuficient, està totalment caduc, ha nascut totalment obsolet i en el cas d'Espanya segurament que caldrà posar-s'hi posant com a objectiu tota la maquinària al servei d'aquesta recuperació. I com deia abans, em sembla que l'educació s'ha de posar com un pilar essencial de tot això i, per tant, prendre'ns un seriós. Si és que alguna vegada nosaltres sí que ho havíem fet, però jo crec que la pròpia, la nova llei educativa o la proposta de llei educativa que té el govern socialista, sí que ho planteja. Hem de tendir al 6%, a la inversió del 6%, hem de cada cop assemblar-nos més als països, sobretot europeus, que ho estan fent millor i això vol dir posar més recursos sobre la taula. En el cas de Catalunya s'havia multiplicat per 1.000 perquè estem encara molt més enrere. I una mica en el pla, ho he dit abans, però jo crec que és la bretxa i la bretxa es pot fer de moltes maneres. Una és directament comprant o posant a disposició, mobilitzant
ordinadors, tot el que s'hagi de fer. Aquí dir també el paper, i la Teresa ho explicarà molt millor, el paper que estan fent els ajuntaments, sense tenir competències en això, estan fent tots els esforços per demanar fins i tot a nivell de veïns, de teixit econòmic i social dels municipis, empreses que, sisplau, ens deixin per poder-ho acostar al seu alumnat més vulnerable. Per això, garantir el dret a l'educació, això ho ha de fer el propi departament. Però aquí també, novament, tenim diferències. No sé si els que tingueu fills, el Clan Televisió o el TV2 va trigar una setmana a fer un programa amb continguts educatius des del confinament. Va trigar una setmana a fer-lo. A Catalunya portem 5 setmanes i encara no hem vist res. Jo crec que això són temes que tenir que la televisió pública pugui habilitar un canal, una franja horària, a reforçar aquests continguts, home, és imprescindible i seria molt fàcil. No m'imagino tanta dificultat en fer-ho arribar. I després l'altre tema és el tema del material didàctic, que també la Marta ho comentava. És veritat que en alguns municipis, a Salt, per exemple, al final els municipis han optat per distribuir amb determinat alumnat quadernets, a part de llibretes, el que sigui. En el moment que s'estan obrint els centres per fer el que sigui, no hauria de ser tan complicat potser pensar en habilitar, algunes dossiers, algun tipus de material que es pogués fer arribar. Ja si a sobre pogués anar de tornada i tenir algun tipus de feedback del mestre ja seria ideal, però em sembla que també això seria molt necessari. Però, per tant, bretxa imprescindible en el curtíssim termini. A mig tenim el tema dels casals, el reforçament l'estiu educador, reforçat, i tenim el proper curs. S'han de compensar aquestes desigualtats socials educatives agreujades en el dia d'avui amb un curs que s'ha de preparar d'una manera diferent. I, per tant, el que he dit abans, 0,3, 6a hora, ràtios, una mica en la mateixa. Perquè, més que res, i acabo, l'alternativa a tot això és més abandonament i és més fracàs. Per tant, tenim molta més gent despenjada i una societat més fragmentada que em sembla que ningú desitja. Gràcies, Esther. De nou, els ajuntaments, els governs locals, sense competències, però sí la incumbència. Una vegada més agafen la responsabilitat de resoldre allò que d'altres administracions haurien de fer. És el que deia, de que sempre hem estès la mà i seguirem estenent la mà i el voluntarisme sempre ha anat per davant. Històricament, jo penso que el món local és el que ha proveït de més recursos innovadors al sistema, són els que van crear els EAPs, la formació de pares i mares, els professors d'educació física, educació artística, tots els programes, inclús d'adults. És a dir, la història, la trajectòria del món local és el que ha anat incorporant de valor afegit al propi sistema amb tot el que representa innovació i amb tot allò que representa experimentació en positiu, de dir, provem una iniciativa, si ens funciona, doncs la tirem endavant, i parlo ja des de les escoles municipals de Barcelona o el propi 03. El que jo penso que aquesta prova de foc serà veritablement aquests propers mesos. I penso que no val si em toca, si no em toca, no? En funció de com es faci aquest retorn als centres educatius, sigui l'època de l'any que sigui, i els recursos i l'acompanyament i els criteris que es vagin abocant per part de totes les administracions és el que ens donarà si realment estem encarant bé la situació o no l'estem encarant bé. I a partir d'aquí, la segona prova de foc serà el propi curs escolar des del setembre fins al juny que ve de tot el que es pugui fer durant el curs. I amb això jo penso que aquests primers mesos per això penso que seran tan cabdals perquè s'han creat unes expectatives altíssimes en el sentit que s'ha de resoldre tot, la bretxa tecnològica, la falta de continguts, els problemes que puguin haver-hi a nivell psicològics, d'angoixa, etc. Però si l'escola no comença ara, no estaran els tutors, no estaran els docents. I, per tant, posarem en mans d'uns excel·lents professionals que són a tots els monitors i monitores de lleure i esportius una de les fites més importants d'aquest postconfinament. I jo penso que això ho hem de valorar i ho hem de tenir molt en compte perquè el sistema sanitari ens està donant una lliçó molt alta. Qui hi ha a les UCIs, qui hi ha en primera línia amb els malalts més greus i qui hi ha a la retaguardia. I quan s'han tingut que tirar de metges jubilats o d'alumnes de MIR, s'han col·locat en una altra estructura. Aleshores, posem els experts i els docents en les fites més cabdals i
incorporem a tota la resta de sectors en la bona voluntat i amb allò que poden fer. No se'ls pot demanar allò que no poden fer. Per tant, el món local segur que s'hi abocarà, però s'ha de tenir molt clar quins són aquests criteris, quines són aquestes mesures i amb quins recursos es compta, perquè si no és el que deia, ens faltarà espais, faltarà adequacions de les instal·lacions. Per tant, cautela, cura i aquest retorn esglaonat que realment estigui molt ben pensat perquè l'escola, el docent, el tutor, al mes de setembre tingui tots aquells elements de formació, d'equips psicològics, inclús possibilitat d'estructurar el seu propi currículum de manera diferent, perquè jo penso que tot el curs haurà de ser diferent. Jo penso que realment ha de ser tot ell el curs compensador, no? Penso en tallers d'estudi assistit, penso en dinàmiques de menjador diferents, penso en acollides amb un altre caire i penso doncs això, que tot el curs 2020-2021 ha de ser compensador per ell mateix. I a partir d'aquí, digue'm què inverteixes i digue'm com dissenyes i penses les mesures com per saber si realment anem amb un bon peu per anar canviant aquest model i poder anar d'una carretera petitona i estreta a una veritable autopista del coneixement. Gràcies, Teresa. Marta, abans que contestis, recupero una pregunta que està vinculada. Has fet un comentari abans. En Chechu Sanz, al xat, ens deia que tornarem a veure les classes plenes. Si l'ocupació ha de ser d'un terç o de la meitat, què fem? Tu has fet un comentari abans de possibilitat d'obrir biblioteques, etc. Contesta el que vulguis, la poso damunt la taula. Els altres podeu contestar també i després passem a la part final de la governança. Sí. Mireu, jo primer, un apunt. Des de la perspectiva de les escoles d'educació especial, la urgència és ja, és a dir, al juny. O sigui, el de l'estiu ja ho hem comentat, com penso que hauria de ser, però la urgència ja és al juny. Si a partir del 15, del 20 de maig, les famílies poden tornar a treballar en les seves feines normals i sortir de casa, l'escola especial necessita al juny un pla, perquè aquestes criatures no poden seguir a casa fent això sense els seus referents. Per tant, un suggeriment seria les visites a domicili, a lo millor, que els seus monitors, els seus mestres, els seus fisios, els seus educadors, el qui sigui, pugui anar certes hores a cases d'algunes famílies a poder treballar amb aquest alumnat. I alguna escola, com a centre de dia, ha de poder obrir per a algun alumne, perquè les situacions és que us n'heu de fer càrrec que són impensables. Amb el que dèieu, jo deia allò de les biblioteques i tot això perquè parlava des del punt de vista no només de l'escola especial, hi ha escoles que estan en edificis molt petits. O sigui, no totes les escoles són enormes. Per tant, aquestes escoles amb edificis tan petits i les escoles especials, que el 90% estan en edificis petits, necessiten un pla. I de veritat us ho dic, és que jo vaig pensar, doncs, potser totes les biblioteques s'han de posar a disposició. Vol dir que si hi ha 50 alumnes en una escola especial, potser 10 han d'anar a la seva escola i els altres 30 o 40 han d'anar a una biblioteca, que és gran i potser s'han de distribuir pels espais. És que necessitem idees creatives i una mica idees en temps de crisi com aquest. Fantàstic. Crec que recullo l'afirmació de tothom, que és una idea a tenir en compte i particularment hem de donar una resposta a tothom, però es necessita una especial resposta per a aquells que són més vulnerables i l'educació especial en situacions extraordinàries encara requereixen mesures més extraordinàries i crec que és un dels grans missatges que sortirà d'aquí. Segur que l'Ester, en Xavier, que l'Ester ho portarà al Parlament i es podrà fer alguna iniciativa. I tenim 15 minutets, potser menys, i no volia deixar de parlar de la governança de l'educació. És un tema cabdal, ha sortit mínimament. La Fundació Campalans, els socialistes catalans, som hereus de grans figures com en Joan Reventós, que deia el federalisme és unió i llibertat. Jo crec que ja tots estem d'acord que volem un autogovern a Catalunya, potent, eficient, però ho hem de fer en coordinació
i donant una resposta federalista no només amb l'estat espanyol, sinó també a nivell europeu. En aquest sentit, quin és el model de governança que requereix no només la crisi, sinó articular una resposta? Com construïm una nova coherència pel sistema educatiu donada la situació actual, però sobretot una mica aixecant la vista i veient el mig termini? Com podem construir aquesta governança? Xavier, quina és la responsabilitat de l'Estat? I a partir d'aquí anem fent aquesta darrera ronda. Bé, des del Ministeri d'Educació, de fet, es van crear els programes de cooperació territorial el 2006 per part d'Alejandro Tiana, l'actual secretari d'Estat, que van ser pràcticament el primer instrument federal que no existia abans i que és el gran instrument federal amb el qual hem d'aprofitar i hem de potenciar molt més. Clar, penseu que les competències en educació estan transferides a les comunitats autònomes i, curiosament, el que no està definit són les competències que li queden a l'Estat. Hi ha fins i tot certs desajustos. Per exemple, es van traspassar el personal que tramitava les beques, però no es va traspassar una funció específica que han de fer encara per l'Estat. D'acord? Per tant, hi ha encara petits desajustos i a vegades, especialment en Catalunya o País Basc, per exemple, i altres nacionalistes com la Comunitat de Madrid, extremadament nacionalista, doncs són deslleials, malauradament, no són cooperatius. Cal dir, i aquesta vegada cal dir-ho i cal remarcar-ho, que Catalunya en la conferència sectorial ha contestat de forma molt lleial, molt positiva, no ha plantejat un conflicte. El conflicte a la conferència sectorial que va decidir com acabar el curs, allò del aprobado general, que no ho era, allò de la promoció de curs, el fet de que siguin els centres els que estableixin els repetidors o els criteris, és a dir, confiar en el professorat perquè sigui el que determini l'expedient final dels alumnes, doncs les comunitats del PP, Madrid i Castilla i Lleó, Múrcia, curiosament Galícia no, i també Andalusia, s'hi van oposar. És a dir, van fer confrontació política del que no hauria de ser confrontació política. Aquest és un problema que arrosseguem en la nostra cultura política espanyola, és a dir, el fet d'utilitzar l'educació com una arma de confrontació partidista i una arma de confrontació ideològica, de models de societat i fins i tot de models morals. Per tant, clar que confio molt en el federalisme cooperatiu, s'ha demostrat a través dels programes de cooperació territorial que són fructífers, que funcionen bé, que implica la corresponsabilitat de cada comunitat autònoma i jo incidiria en aquesta línia. El que passa és que, darrerament, la gran novetat, diguem-ho així, és la rebel·lió de determinades comunitats del PP, no totes, també s'ha de dir, que estan anclades en el seu fonamentalisme ideològic i estan plantejant batalles per tot, absolutament per tot. Per tant, el procés serà lent, però crec que fins i tot a Madrid cal parlar més de federalisme i, en fi, conceptualitzar el que és federal i anomenar-lo com tal. Els programes de cooperació territorial són una eina federal que està a l'abast de tothom. Gràcies, Xavier. Esther? Ara, que no funcionava. No, m'ha agradat molt primer veure això del federalisme cooperatiu aplicat a l'educació, perquè efectivament és així, no? Jo crec que som molts que sempre hem defensat el federalisme com a manera de gestionar sistemes complexos amb competències compartides i és veritat, no? Quin exemple millor que aquest. És clar, no? Tenim les competències compartides, hem de parlar de corresponsabilitat, ja no només estat comunitat autònomes, també municipis, i aquí la Teresa abans ho explicava perfectament, i per tant, si tots treballéssim amb compartint informació,
amb lleialtat, amb transparència, doncs segurament el sistema funcionaria molt més clar. Abans, per buscar un exemple concret, quan algun municipi, al moment que la Generalitat li demanava què esteu disposats a fer pel tema de la bretxa, malgrat saber que la competència seria pròpia i autonòmica, molts municipis volien posar a disposició. Ara parlaré concretament de Viladecans, ha fet una inversió molt important en els últims anys en continguts, en ordinadors, han comprat allà, sí que tenen gairebé un programa en què tenen un ordinador per cada alumne i volien posar-ho a disposició. Doncs resulta que després ni tenien les dades de quin alumnat estava en aquesta situació, no hi havia la suficient voluntat de col·laboració i, per tant, si estiguéssim en un context de molta més corresponsabilitat, amb un sistema molt més articulat, malgrat les diferències ideològiques que fa que moltes comunitats avui dia, sobretot si són les del PP, es vulguin desmarcar per un tema polític, doncs funcionaria molt més clar. I el que està clar és que en el moment de la LOMCE del senyor Wert, que havia que espanyolitzar a los niños catalanes, de la recentralització, tot això no ha funcionat. És a dir, l'únic que va aconseguir és una unanimitat de la comunitat educativa en contra d'aquesta llei. Per tant, em sembla que és un exemple clar de com més treballem en comú, posem en comú i partint que potser hi ha enfocaments diferents, però al final has de garantir aquesta igualtat de drets. Una igualtat de dret que pot tenir matisos en els programes, fins i tot en el context en què es produeix, però anar a un finançament suficient i treballat i posat en comú i fins i tot de la manera d'afrontar els reptes que són compartits. Gràcies, Teresa. Doncs ara intentaré ser una mica més sintètica perquè abans he estat una mica més extensa en el temps. Cap problema. Ara intentava sintetitzar i penso que per mi la governança han de basar-se en 3 grans blocs. Per mi els 3 grans blocs que porto molts anys defensant són 3 principis, que per mi són fonamentals i són la manera d'actuar i de ser inclús a la meva feina. Primer de tot, el principi de proximitat. És l'única manera d'entendre, de conèixer les necessitats i de respondre amb solucions efectives i eficients a la nostra ciutadania. Principi de proximitat fonamental. Principi de responsabilitat. De responsabilitat com a ciutadà, però sobretot de responsabilitat com a administració. Amb tot el bo, amb tot el dolent, tinguis o no tinguis recursos, estiguis en la situació que estiguis. És a dir, la responsabilitat d'un governant, d'un professional, és buscar les millors alternatives amb aquell escenari que tinguis. I després el tercer principi, el principi de la participació, perquè una governança sense participació al segle XXI no s'entén i en el XX ja no s'entenia i en l'actual encara menys. Per tant, si aquests 3 principis han de ser l'esperit de... Ara podria debatre molt com i de quina manera, intento també sintetitzar 3 paraules dels 3 principis perquè siguin una mica el fil conductor d'aquest desenvolupament. Per mi la paraula clau del principi de proximitat és l'autonomia. No només l'autonomia dels governs, sinó l'autonomia dels centres educatius, de les direccions, del propi docent. Hem de creure-hi, i creure-hi vol dir donar-li rol, donar-li paper i donar-li poder de decisió. Autonomia com a paraula pel principi de proximitat i amb això tot l'escalat de les altres administracions. Pel principi de responsabilitat, ho ha dit l'Ester i els altres participants en la tertúlia d'avui, que és el de corresponsabilitat. És a dir, primer hem de ser responsables a nivell ciutadà i a nivell d'administració, però per sortir-se'n i per donar una resposta com a administració, l'única manera és, tinguis o no tinguis competències, fer aquesta responsabilitat compartida que en aquests casos deia, comprant ordinadors, repartint targetes moneders i fent totes aquelles activitats i posant a l'abast tots aquells serveis i de tota mena de titularitat pública que tinguem al nostre abast. Per tant, corresponsabilitat sempre. I sobre el principi de participació amb tota l'escala i amb tots els sectors, sobretot, jo sempre he defensat que el sector educatiu és el que ha arribat a tenir lleis en els quals, en els consells escolars, s'ha donat valor i reconeixement als alumnes, a les famílies. No hi ha cap sector públic que hagi fet aquest pas, ni el sector, ni el de salut, ni el de justícia, i per tant ho hem de posar en valor. I per mi la paraula clau amb aquest principi de participació és el consens. El consens per arribar a pactes, el consens per col·laborar, el consens per avançar i el consens amb la mà estesa i amb un esperit positiu
de no intentar debatre a nivell o ideològic o de poder, sinó de buscar el millor i buscar el més positiu que puguis oferir en aquella situació, sigui un govern o sigui un centre o sigui una situació com la que explicava ara la Marta, de com podem resoldre aquelles famílies que tenen aquells contextos socials més greus i hem de respondre ja. Per tant, els hem d'escoltar i hem d'oferir-los un recurs i hem d'oferir-los una possibilitat per ser atesos. Per tant, 3 principis, 3 paraules per desenvolupar amb la governança nova. Gràcies, Teresa. Bueno, jo seré molt breu. Per descomptat, una nova llei, la LOMLOE, és difícil perquè ja veiem com van les coses a nivell polític, però jo un parell de frases. Crec que s'han de recollir. La nova governança ha de ser a l'abast de les mesures en un territori molt més petit, en un territori abastable. Els municipis, els districtes, els pobles, els barris. I voldria acabar amb una frase: descentralització a mida humana. Jo crec que és això. Bueno, crec que aquesta frase, la darrera frase de la Marta és... Crec que l'adoptem, Marta. Crec que posar les persones en el centre de qualsevol política pública és la clau, segurament, i és el pal de paller de les polítiques progressistes. Us vull agrair molt especialment el vostre temps en aquest primer debat que hem volgut dedicar a temes socials. Tots els temes són importants, però ens sembla que la Fundació des de fa anys i que ha liderat l'Ester Niubó durant uns quants anys, els temes socials i sobretot el focus en la desigualtat és una de les nostres prioritats. Com deia a l'inici, la Fundació Campalans ha publicat 6 informes socials. El proper, el 7è, serà un informe molt especial, molt important, molt delicat i comptarem amb vosaltres i alguns dels amics i amigues que ens han estat escoltant per tirar-ho endavant amb el lideratge de l'Eva Granados. Hi ha hagut algun problema tècnic, sembla, amb el directe de YouTube, però aquesta sessió queda enregistrada, la penjarem a la web, la mourem a xarxes socials, és l'avantatge de la tecnologia que ens permet consumir on demand, sota demanda. I, que no sigui el darrer debat sobre educació, que sigui un tema que estigui damunt l'agenda i des de la Fundació Campalans i amb la complicitat i el lideratge de l'Ester continuarem empenyent i desitjant tot el millor per a totes les famílies, per tots vosaltres. I dimarts vinent tenim el segon debat, que justament és sobre la resposta federalista europea, i tindrem també personalitats com la Cristina Gallach, en Raimon Obiols, Francesc Trilles i la Laura Ballarín. Vull dir que continuem empenyent aquesta nova governança federalista amb les persones al centre, com deia la Marta. Moltes gràcies i fins a la propera. Gràcies. Gràcies a tots. Gràcies a tots. Que vagi molt bé. Adéu. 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 Us deixo la pantalla.